Clínica Dental Riu, una clínica familiar. Atención personalizada en todo tipo de especialidades. Atendemos urgencias, financiación a medida. Ven a conocernos, estamos en la Plaza de las Palmeras, justo enfrente del Ayuntamiento. Y recuerda, la primera visita es totalmente gratuïta. Clínica Dental Riu, i somríe-le a la vida. Treballadors i representants sindicals s'han concentrat aquest dilluns davant la planta d'Innovint a Martorell per reclamar garanties de futur per al centre productiu i denunciar el deteriorament de les condicions laborals. Estamos reclamando más que nada la mala fe de la empresa que lleva desde unos años haciendo todas las cosas por decretazo, al estilo del Trump pues igual. Si no le gusta lo que le proponemos o lo que sea, pues él va a tirar por lo directo y lo propone siempre a esto. La protesta convocada pel comitè d'empresa coincident amb la visita d'una representació de la direcció europea del grup ha comptat amb el suport de Comissions Obreres d'Indústria de Catalunya. Els treballadors alerten que la situació del sector químic està afectant directament la plantilla de la planta de Martorell. Segons el comitè, l'aplicació d'un ERTO comporta reduccions de jornada entre el 10 i el 50% per a una part important dels empleats, amb l'impacte econòmic que això suposa per a les famílies. Durant la concentració, els representants sindicals també han criticat la manca d'inversions industrials al centre de Martorell i han acusat la direcció d'imposar mesures unilaterals sense negociació prèvia amb el comitè d'empresa. Entre les denúncies exposades hi ha l'intent de congelació salarial, l'endarreriment en el pagament de la prima d'objectius del 2025 y presumptes incumpliments dels acords laborals vigents. Es que este hombre, pues eso, no sé si es del director, la empresa o todos juntos, pero al final lo que tenemos que hacer es lo que estamos haciendo, protestar, porque no vamos a pasar ni una más. Una concentració que també ha comptat amb la visita del diputat Jordi Albert. Es facin en aquesta planta, volem que Innovint continuï al Baix Llobregat i volem que els treballadors i les treballadores treballin amb un treball de qualitat i en bones condicions laborals. L'empresa, per la seva banda, ha declinat fer declaracions, però a través d'un comunicat ha indicat que els elevats costos energètics i de CO2, juntament amb una manca de mesures de defensa comercial, està amenaçant la viabilitat de l'empresa química europea. Davant aquesta situació, l'empresa ha implementat una estricta política de control de costos amb la finalitat de superar aquest període. En el mateix comunicat afirmen que estan garantint el ple compliment de la legislació vigent.